És que tu no dius que no haurà vi. Com que sí que ho ets de vella. Vaig per 40, com tu. Els homes no han fet mai bé, les dones sí, que us pensió de seguida. Embustero. Aquí dius embustero, no sé com no et confirmo. Prova-ho, valent. Ja saps que ahir vas veure. Ahir va tu a la dona. Aquesta ja és teva. Doncs que passi. Què hem de fer? No us barallieu. Que passi. Que m'heu pagat a mi. Perquè te fiques. A sobre que un home els es comparteix. Què n'has de fer, tu? Ens barallem perquè ens dona la gana, per algú estem casats. Ai, noi. Tranquil, estigueu tranquils, no em ficaré més. Qui és aquest minyó? Voldria treballar a la carretera. Ja sabrà aquest el que es fotrà el sol, Tomassa. Noi, mudaràs la pell com una serp i et quedaràs a una cova, oi, Quirze? Que, deixa's dir. Jefa, què hauríeu vist a la germana? Amb aquesta? L'he vist al matí i ens ha tornat el bon dia. Jo m'ha pensat que era sorda. Sorda? És que n'hi passen unes a la pobra, oi, Tomassa? Deixeu-la, la Maria Rosa. Està rentant a la riera. Tot és dur, veus? Si a mi m'agafessin col·lantre i em duguessin a seure, tu què faries? Jo, acomanant-te a Déu i encampar-me-la. Llengua, llengua faries. La llengua la tens tu, poca vergonya. A què dius, poca vergonya? Anna, tu. A mi no m'has de batre, eh? Au, descomparteix-lo. No pas per ara. Sembles una granota. Ai, que m'has fet riure, la granota. Era broma, allò. Quirze, un home i prou. Jo també, home, com jo. I del marit de la Maria Rosa, què en sabem? Des que era ceuta, ni així, me la guanya xicot. En Marçal i la Maria Rosa, quina parella que feien. Oi, Quirze? Ui, en Marçal, en Marçal. Què n'has de dir tu d'en Marçal? Si ja ho sé, jo, que va escriure des de ceuta per saber de la mort de l'Andreu. Com que era el millor company que tenia. Vaja, ja ho explicareu a l'església. Ui, en Marçal, en Marçal. Res, que jo em penso que ja voldria que l'Andreu es fos mort per casar-se amb la Maria Rosa. I qui no ho pensa és que és un llusco. Bé, bé, li aniria a casar-se. És una dropa. Tu t'assemblessis. Bé, callo que és de la teva sang. Veureu... No, no, deixeu-la, que se va bé. Tant de treballar amb una bona senyora i ara que s'ha mort, està com nosaltres. Prou que s'esforça, que ja ho sé jo. Mira, ara la teniu allà a la riera, rentant la roba de la brigada i apedassant-la. I tu què? Tu aquí com una cotorra. Aquí dius cotorra. Bé, bé, ja som tots fora, eh? Demà encara hi serem. Pillos, arri tu, i tu, arri. Doncs l'Andreu el va perdre un altre home, i mai ha sabut qui. Ei, oh, el nostre senyor mai hagués volgut que fos així. Marçal, què? Què voleu? Res, no res. Mira, aquest vi és com si fos metzines. No és que estigui borratxo, sinó que és metzines. Metzines! Doncs aquest vi, però hauries d'estimar aquest vi, perquè l'he fet jo mateixa, i fins i tot al fons hi ha la sang del teu millor amic. Ja veuràs, nosaltres com casats, eh? Aquí hem fet serenata i tots s'han fugit, eh? Sí. Doncs s'han acabat les converses. No, espera. Què tal d'amic i d'amics? No, espera, seu i parlem. És que jo em despullo. No, espera, seu i parlem. Encara més? Vaja. Doncs en Gepa, és molt xerrer, en Gepa. Ui, quin jutge. Doncs a mi m'ha fet molta gràcia quan ha dit que fins i tot et mataria i et trauria del món per casar-se amb mi. Ja l'he entès, en Gepa, ja. Quin jutge. Doncs jo crec que ho sap tot, tot, tot. Qui sabrà ell si és un xerraire? Jo sí que ho sé, com que jo... Doncs ja ho sabem tots dos, perquè com jo soc la teva dona... Sí, ets meva, tota meva, per sempre. Però jo vull que en raonis, ho vull saber tot de la teva vida, tot. Sí, sí, dona, tot. Remena, Ipi, què l'hauran fet els dimonis? I si fos innocent aquest home? I si jo m'estigués castigant? Com és que plores? Doncs jo crec que ho sap. Jo crec que jo faré que treguen una paraula. Sí, sí. Què vas a fer, Maria Rosa? Mira, em despentino i em despullo. I jo també, si no que ara... Doncs sembla mentida que jo sigui més valenta que tu, però ho he sigut amb tot. Psst, valenta? Si bufo, et faig caure. Doncs sí, perquè jo tinc molta més estimació a tu que no tu per mi, perquè sempre has fet jo moltes més coses. Què has fet tu per mi? Llengua, has fet llengua. Mira, que jo he fet què? Mira, jo estimava tant un home que quan es va morir em pensava que m'hi aniria al darrere. I és que em fa llàstima haver-me estimat abans a ell. És a dir, que jo no t'estimes gens ni gota en aquell. És que ni ell tot m'agradava tant, ni era tan resolut com tu. Quina cabellera que tens, un sofagaria aquí dintre.
Però no ho diguis a ningú, això de l'Andreu. No, no, tranquil·la. Això de tu a mi. Marçal, que entre tu i jo no hi ha d'haver cap secret, Marçal, cap. Esclar que no hi ha d'haver cap secret, sinó que un nom. Ai, que m'empulles el cabell i demà al matí... No, no, tranquil·la, vés dient tu. Que t'estimo tant, Marçal, tant... Digues, Maria Rosa, digues. Que per tu, fins i tot, és que hauria mort l'Andreu. Marçal, que jo soc la teva dona, ho soc. Sí, ets meva, tota meva. Però tu no has fet res per mi. Jo? Fer possible que es casessin, si jo he fet tot. Tu què? Tu no has fet res, esperar la mort d'ell. Vine, aquí, t'ho diré abraçant-nos. Que jo per tu... Oh, el meu Marçal, el meu Marçal. Que vas matar jo, el capatàs. Vaig deixar-hi mocador teu, que jo te l'havia pres, i vaig llançar el ganivet sota la porta de la vostra casa. I estic casada amb tu, i t'he besat, oh no, mare meva, que et tira mort a l'Andreu. Jo sí, perquè t'estimo com un boig. Fora, fora d'aquí, fora, assassino. No, no, meva, que has de ser meva. Mora't, mora't. No, que em mora't a sis que siguis meva. Germà, assassino, germà. Vine aquí, et tinc. Som pa com. No, Andreu, Andreu. Que ara has de ser meva. No, ah, sang, m'has mort. No, no te n'aniràs, no, no te n'aniràs. Mira, em despatiro i em despullo. Hola, eh? A l'hora de sexy, perquè la frase és sexy. Sí, tenés que anar en català, perquè la seva fase... Ai,